365 dies amb Maria. El meu amic Àngel Rodríguez Vilagran ha tret un nou llibre, en aquest cas un dietari en el que passeja pel calendari i passeja per als pobles i ciutats de les diòcesis catalanes. 365 dies amb Maria és la demostració de la extraordinària fe popular que les diferents advocacions de la Mare de Déu tenen al nostre país. Segur que n'hi ha més de 365. Ell n'ha triat una per cada dia, fins i tot pel 29 de febrer. Per escollir-ne una a tall d'exemple que ens sigui molt propera, si jo busco el dia 2 d'agost, veiem la Mare de Déu dels Àngels. I què fa l'àngel? Doncs l'àngel recull una sèrie de dades i posa algun vers dels goigs, de tant en tant alguna il·lustració i curiositats sobre la celebració d'aquell dia. En aquest cas, és prou sabut que l'any 58 s'hi van casar Dalí i Gala als Àngels. Jo no sabia que el president Companys hi havia pujat demanant que li beneïssin el cotxe. Només és un exemple. Són 365 dies amb Maria, editorial Claret, un llibre realment robust, petit i manejable, molt agradable, de l'Àngel Rodríguez Vilagran, que us recomano. Sol in re